Però... aquestes coses. Aquest joc amb aquest amuleta d'aquí, vale? És una moneda d'1 euro d'un xinos, vale? Llavors, mira, ho farem diferent. Simplement, jo tallo i tu em dius prou quan tu vulguis, vale? Ja. Per aquí, fantàstic. Agafa la carta, sisplau. Mira-la, ensenya a la càmera. Tu no miris. Ensenya-la a la Mercè. Ho ha comprovat. Mira, posa-la on tu vulguis. Sí, pots barrejar, pots fer el que tu... Jo, eh? Sí, pots fer el que tu creguis. Pots fer el que tu creguis, Gemma. Vale? I aquest joc, el bo que té és que el faràs tu. Vale? Jo no faré absolutament res. Vale? Exacte. No. Mira, et demanaré que agafis... Aquest amulet d'aquí té poders màgics, vale? Em pots tornar les cartes, sisplau? Aferra't a la màgia, Vale? Gemma. Llavors, mira, agafa'l amb molt de compte, perquè si no pot ser que tingui perill, vale? I mira, jo et diré, jo faré així. I tu el poses on tu vulguis. Fantàstic. Fixa't, estaries sorpresa si jo realment et puc assegurar que sota aquesta moneda hi ha la teva carta? Estaré sorpresa. Fixa't perquè... No serà. Fixa't, perquè jo he promès que sota la moneda estaria la teva carta i efectivament sota la moneda està la teva carta. Falso olímpicament. It's a kind of magic. Però... aquestes coses. Però ho heu vist, eh? Sí. Ai.